Hola, bones, estem aquí a Ràdio Celrà. Avui tenim una altra vegada l'oportunitat d'entrevistar el jugador gironí Pere Pons del Club del Girona. Bona tarda, Pere. Hola, bona tarda. Com et trobes vinguent avui aquí a Celrà, al camp municipal? Bé, molt content, no? Jo sóc d'aquí Sant Martí Vell i poder fer aquesta entrevista amb vosaltres, amb la gent de Celrà i en el camp on te vaig començar a fer els meus primers tocs amb la pilota, pues, bueno, molt content i crec que serà una bona entrevista. Sí, després parlarem d'això de quan jugaves tu al Celrà, però primer de tot ens agradaria comentar l'any del club que has tingut al Girona, que ha sigut el primer cop que jugues a primera, que trobo que és una bona sensació. Com creus que ha anat aquest any al club? Bé, jo crec que ha anat gairebé excel·lent, no? Crec que hem fet un any molt bo, hem trencat expectatives, no? Perquè l'objectiu principal era la permanència, no? Intentar doncs, salvar-nos després de pujar a la primera divisió, una categoria on molts dels jugadors, jo mateix, no havíem jugat mai i no sabíem com encaixaríem, no? I crec que des del primer moment doncs, vam fer un bon exercici, un bon treball per fer un any, jo crec que increïble i quedar en descens per mi la millor lliga del món. I no et va fer molta il·lusió el fet de jugar a primera divisió i poder veure jugadors que quasi ningú podrà veure dins d'un camp? Sí, està clar. Jo, com tots vosaltres, no? Des de petit sempre somiava jugar amb els millors i he tingut la sort doncs, de poder jugar amb el meu club de tota la vida, el Girona, a primera divisió i jugar contra tot un Barça, un Madrid, l'Atlètic de Madrid, etc. No? He pogut disputar partits en uns estadis increïbles, dels millors del món i a sobre contra jugadors contra Messi, Iniesta, Cristiano, etc. No? Que són jugadors on sempre tothom s'admiralla no? Per intentar doncs, ser com ells. Bueno, sí, és un dels somnis que té molta gent. També un dels somnis és marcar. Llàstima que aquest any no ha pogut ser, però creus que la temporada següent podràs fer algun golet? Sí, espero que sí. Jo, molts ja em coneixeu, no sóc una persona que faci gaires gols. És veritat que l'any passat em havia fet dos a segona, però bé, aquest any crec que he tingut bastantes oportunitats. No he tingut la sort de que entressin, però bé, crec que el principal és que l'equip hagi fet un bon any i si jo faig més gols o menys, crec que és una cosa secundària. No crec que la meva feina és defensar, intentar treure bé la pilota jugada i bé, la funció de marcar aquest any amb Porto i Estuani crec que ho han fet molt i molt bé. També és veritat, demanava massa perquè la teva posició no és per marcar gols, però bueno, deia perquè sempre fa com més il·lusió. Després, també en fa poc ens hem enterat de la sortida de l'entrenador Matxin, l'entrenador que va fer pujar primer aquest equip i que ara ha fet que us quedéssiu a la setena posició. Què opines de Matxin? Bé, està clar que és un cop dur, no? Perquè no només pels jugadors, sinó per tot el club i l'afició. És un entrenador que va venir aquí quan el Girona estava molt fotut, no? Estava a punt de baixar, el tio va venir aquí, va salvar l'equip i després doncs, portàvem 2 anys arribant a la fase final doncs, amb opcions de pujar a primera fins l'any passat que vam pujar, no? I a sobre aquest any també hem fet un any molt bo, no? Per tant, bé, serà un cop dur de refer. Ara tenim l'Eusebi, un nou entrenador, un nou estil, una nova idea de joc i bé, crec que també ens anirà bé un punt de canvi i res, intentar doncs, a tots aprendre al màxim, intentar adaptar-nos ràpid a les idees que tingui el nou entrenador i fer un altre bon any. Això és el que t'anava a preguntar també per al nou entrenador Eusebio. Ja heu tingut l'oportunitat de parlar tàcticament o almenys personalment amb ell? No, jo crec que els jugadors no, encara no l'hem conegut, no l'hem saludat. Molts estem de vacances estan a fora o com jo que estem de vacances intentem desconnectar al màxim i quan tornem ja a la pretemporada als entrenos ja parlarem amb ell. Ell suposo que ens explicarà les seves idees, bueno, les seves opcions que té dintre el camp doncs, per intentar fer bon any i bé, crec que hi haurà temps de parlar de tots aquests temes. I aquest any t'has sentit bé al Girona o t'agradaria o havies pensat en algun futur marxar a algun altre club? T'han arribat algunes ofertes o...? No, és veritat que sempre hi ha rumors, no? I és veritat que potser sí que t'arriba alguna oferta, però al final és molt difícil, no? Que hi hagi un traspàs. És veritat que l'estiu anterior hi havia una oferta molt forta,
que quasi canvio de club, però al final bueno, el Girona va seguir apostant per mi i jo els hi dec tot, no? Perquè a mi des de ben jove doncs, em van fer créixer com a persona, com a jugador i jo em dec al Girona. No? Crec que tinc contracte, estic més que content, crec que l'afició doncs, em aprecia molt, jo en ells també, i bé, crec que és el millor lloc on puc seguir creixent com a jugador. Perquè també és cert que a l'última entrevista que et van fer vas dir que combinaves el futbol amb els estudis. També pot ser que el seguir aquí a Girona et vagi més bé o segueixes estudiant o ja ho has deixat? O... No, els estudis ja els he acabat, és veritat que ara tinc nous projectes, no? I bé, està clar que el fet d'estar a casa teu amb la teva família, amb els teus amics, doncs és més còmode, no? Al final tu a les tardes de quan no tens entreno, doncs poder estar amb la teva família o amb els teus amics és millor que no pas si estàs a l'estranger o a un altre país on no tens la teva gent a prop, no? Per tant, sí, crec que tinc contracte, estic molt còmode en el tema futbolístic i també en el personal, no? Doncs millor si t'agrada estar a aquest club. També ens hem enterat de jugadors que deixen el club com Maffeo. Què n'opines d'aquest gran jugador? Bé, és un jugador molt jove, era del City, i bé, ja portava 3 anys aquí seguit amb nosaltres, i és un excel·lent jugador, una excel·lent persona, i bé, amb lo jove que és, doncs té un potencial increïble, no? Crec que ha fet un any que es mereixia doncs, un salt qualitatiu, sobretot amb un club com molta història, no? Com el Stuttgart, i crec que res, li desitjo el millor i segur que amb el seu treball doncs, farà un any molt i molt bo. I saps si el Girona té pensat fitxar algun jugador per la temporada següent? Bé, jo no sé res, però bé, segur que hi haurà a fitxatges nous i espero que no hi hagi cap sortida, no? Perquè és veritat que també hi ha jugadors que han fet anys molt bo, un any molt bo i també pot ser que rebin ofertes, no? M'agradaria que ens quedéssim tots els que som, perquè crec que hem fet un bloc molt, molt i molt bo, i trobo vestuari molt bon rotllo, i jo crec que està clar, no? Que al final han de portar peces noves i intentar doncs, fer un punt més perquè l'any que ve doncs, sigui millor. Bueno, nosaltres també des d'aquí Ràdio Celrà volíem felicitar a tu personalment com has jugat i també tot l'equip. I seguint com havies dit, com havies començat aquí a Celrà, que ara mateix estem aquí, com veus que han evolucionat les instal·lacions i tot? Perquè en veritat els últims anys han canviat algunes coses, com per exemple la grada on estem ara mateix. Sí, moltíssim. Si no calculo malament, deu fer 15 anys que jo estava aquí jugant. Imagina't, han passat a molts anys i ha canviat tot. Jo quan jugava aquí al camp era de terra, no hi havia ni la gespa, ni els banquillos, el bar era molt més petit i bé, crec que bueno, el club ha anat creixent, no? Això també vol dir que s'està fent les coses bé des de l'Ajuntament i des de dintre el club, no? Crec que han anat canviant doncs, els directius, però al final tots han aportat lo seu i bé, conec gent, amics meus que han estat aquí entrenant a nens petits i companys que han competit en el primer equip o altres categories i tothom me parla bé del club, no? Crec que esteu creixent molt i bé, jo me n'alegro molt, no? La veritat, aquesta última, aquestes les grades, doncs és increïble, no? Es veu ja un camp molt més refet, un camp ja dels grossos del Gironès i res, espero que seguiu creixent perquè crec que aquest club s'ho mereix. I després tu recomanaries personalment a la gent de futbolistes de Celrà animar-se a fer les proves del Girona? Bé, és un moment complicat, no? Conec jugadors que jo també havia fet d'entrenador doncs, que han tingut ofertes del Girona o del Gironès o del Quart i al final bueno, és un pas diferent, no? És veritat que aquests clubs doncs, són clubs grossos on te competeixes a categories les màximes que pots per l'edat i al final pel jugador està clar que és una cosa maca, no? Que te cridin, però al final també és un esforç molt gran. Has de pensar que si vas, per exemple, al Girona, doncs és com una selecció, no? Tu al final vas allà cada dia a entrenar, però al final d'any potser bueno, et fan una patada al cul i has de tornar cap aquí, no? Per tant, és complicat. Jo només els hi dic que quan ets jove el que has de fer és disfrutar, intentar aprendre molt, passar-t'ho bé i fer molts d'amics, no? I després si vas fent-te gran i quan ja arribes a 16, 17 anys, a 18 anys i veus que tens opcions doncs, que de fer alguna cosa amb el futbol o de viure o de competir més amunt, doncs després sí que ja potser que mirin una mica més per ells, però crec que al principi doncs, jo recomanaria als nens i als pares doncs, que disfrutessin molt, que no tinguessin pressa a cremar etapes, que el futbol doncs, de joves després quan ets gran doncs, t'agradaria tornar a ser petit i jugar amb els teus amics del poble, per tant, això que et dic, està clar que fer un salt de club com el Girona és un salt gran, però bé, s'ha de fer amb seny i sobretot que el nen doncs, disfruti.
Està bé. I per últim, saps que hi ha el Mundial de Rússia 2018, el miraràs? Sí, no miraré tots els partits, però és veritat que clar, com que m'agrada el futbol, doncs intentaré seguir els màxims de partits, no? Hi ha seleccions que m'agrada molt i que juguen molt bé el futbol i sí, intentaré seguir-lo. Vas anar amb alguna selecció en concret? No, la veritat Ets que no. com jo, d'aquests que... Sí, no, vaig a disfrutar, a veure futbol. Bueno, està clar que Espanya pel joc que fa m'agrada molt, però també, bueno, tinc la sort de tenir companys del meu equip que estan a seleccions, no, com en Mojica amb Colòmbia, en Bono amb Marroc, l'Estuani amb Uruguai, per tant, bueno, també miraré els seus partits i els desitjo el millor. Doncs per la nostra part ja està. Moltes gràcies per venir aquí. Si vols dir algunes paraules més. No, res, que per mi també és un plaer, sempre que m'ho digueu cada any, doncs intento trobar un moment i venir aquí. Per mi, Celrà no hi he viscut mai, però he viscut moltes coses, no? Com el futbol i l'institut, per tant, em sento molt d'aquí i res, intentar doncs, venir amb vosaltres i donar-vos aquesta oportunitat de fer una entrevista o intentar ajudar-vos amb el que pugui, doncs sempre us estaré agraït. No, nosaltres sí que t'ho agraïm aquí i si pot ser cada any, doncs ens faria molta il·lusió. Molt bé, cap problema. Moltes gràcies.